anterior són unes eleccions imposades. Anem a votar d'alguna manera a punta de pistola, és a dir, no, no hi ha hagut eh, una... I això s'ha de recordar, perquè és que si no, no, no entenem què estem fent. I diran, no, oh, la festa de la democràcia... No crec que aquestes eleccions siguin cap festa de la democràcia, encara que podem i podem intentar col·lectivament re reapropiar-nos-les, per realment treure-les, no, o, o, o re recuperar-les respecte a aquest marc polític de pura imposició sota el que estem i i del qual no sabem com sortirem. El vot és un acte